A tot el món, hem realitzat extraordinaris progressos en la lluita contra la pobresa. Hem reduït amb èxit la fam i la mortalitat infantil a nivell mundial i incrementat la disponibilitat de serveis sanitaris i educatius. Malgrat tot, aquests progressos en la lluita contra la pobresa extrema ara estan amenaçats. La desigualtat extrema els està minant. El 2014, només 85 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat més pobra de la humanitat, i la situació està empitjorant. 7 de cada 10 persones viuen en països en els quals la bretxa entre rics i pobres és més gran que fa 30 anys. Encara que això ens perjudica a tots, són els que viuen en la pobresa els que més pateixen. La concentració de la riquesa i dels recursos els exclou. Només a Zàmbia, tot i el fort creixement econòmic experimentat durant els últims 7 anys, el nombre de persones que viu per sota el llindar de la pobresa va augmentar fins al 74%. Què està passant? Imagina per un moment que tens molts diners i recursos. El teu patrimoni et proporciona poder i influència per pressionar els governs perquè aprovin normes i polítiques que et permetin, per exemple, pagar menys impostos o pagar als teus treballadors un sou amb el qual no puguin viure dignament. Com que les lleis et beneficien, t'enriqueixes més i més, i cada vegada tens més influència i poder. És un cercle viciós. Ara imagina que no ets una persona rica. Com la majoria, vius en un sistema que no està dissenyat per tu. Pagues els impostos que et corresponen, però la teva veu no té el mateix pes en les decisions. Pot ser que l'atenció sanitària o l'educació estiguin fora del teu abast, perquè el govern no té impostos suficients per finançar-les. Pot ser que el teu salari no sigui suficient i tinguis problemes per mantenir-te tu i la teva família. Si ets una dona, trobaràs encara més dificultats, perquè hi ha altres dimensions de la desigualtat que van en contra teva. La desigualtat no és accidental o inevitable. És el resultat de decisions polítiques deliberades. Però no té per què ser així. Amb la teva ajuda, podem aconseguir que els governs anul·lin aquestes polítiques. Podem fer pressió per aconseguir un sistema fiscal més just i que s'eliminin els buits legals, de tal manera que les empreses i les persones més riques paguin els impostos que els corresponen, com tu. I podem exigir als governs que s'utilitzin aquests diners per garantir serveis sanitaris i educatius gratuïts per tothom. No és un objectiu irreal. Només l'1,5% de la riquesa dels multimilionaris del món seria suficient per finançar serveis sanitaris per a totes les persones en els països més pobres i escolaritzar a totes les nenes i els nens del món. Però necessitem per denunciar aquestes qüestions i exigir una major responsabilitat per part dels que manipulen el sistema i enganyen la societat. Uneix-te a milions de persones que, com tu, estan lluitant per trencar la bretxa entre els rics i la resta. Iguals. És hora de canviar les regles.